Sarriera, coneguda popularment com a Lola Anglada, narradora infantil, dibuixant catalana, fou la... El llibre són les memòries de la Lola Anglada, que vam fer la Teresa i jo, i la síntesi és una mica bueno, tot el recorregut de la seva vida. És un llibre escrit per ella, les memòries va escriure ella, i el que hem fet nosaltres ha sigut transcriure-les, posar peus de pàgina i després també posar tota una sèrie de petites biografies dels personatges que ella va parlant a darrere i dos pròlegs, un pròleg cadascuna. Ha estat un treball molt interessant i molt apassionant. Jo, per exemple, he après moltíssima història, moltíssima, de la Lola, de les consultes, de la Núria, una història que ens havien amagat i que no ens han contat mai, la història recent de Catalunya, aquest any, aquest segle que ella viu al llarg de tot ell, que la Lola Anglada és testimoni de tot el segle XX, està ple de forats i de coses amagades que a partir de les memòries de Lola es poden tornar a treure i a recuperar i entendre una mica la globalitat del que passava aquí, sobretot antes i després de la República. Mira, per mi el més interessant ha estat veure com vivia una dona que volia ser lliure, que volia ser independent econòmica, personal i políticament i professionalment, encara que partís d'una classe benestant, ella volia ser absolutament independent. I jo el que m'ha impressionat d'aquesta vida és lo difícil que li ha estat això i la tenacitat i la força amb què ho va aconseguir, perquè va ser un personatge molt significatiu, amb moltes facetes, molt versàtil, i seguint-la pots seguir la història de lo que li costa a una dona intentar fer lo mateix que un home.